Al País Valencià veiem que el teixit educatiu no està quedant-se a via de circumstàncies, com el conjunt de l'estat espanyol, però voldria destacar una sèrie de dades, sobretot que han passat últimament i que caldria mencionar. Des de 2010, el pressupost d'educació del País Valencià s'ha vist reduït fins un 13,2%. A les comarques del sud del País Valencià podria produir-se el tancament de 54 unitats educatives. I si ens clavem ja en el que ven siguin les comarques, a l'Horta Nord s'han produït 8 supressions d'unitats d'educació infantil i en aquesta mateixa comarca van a destinar-se 50,2 milions d'euros al sistema privat, quan aquesta quantia seria molt profitosa per al sistema educatiu. S'han suprimit en total 146 unitats de segon cicle d'educació infantil a les escoles públiques, i això que volien suprimir-se més, mentre que s'han augmentat fins a 29 les unitats en les escoles concertades. Pel que fa al personal docent, a les comarques de Castelló han desaparegut 240 professors al sistema públic. I ja per acabar amb el tema del País Valencià, 136 escoles afectades per la supressió de la línia valencià. I a més, Escola Valenciana, l'entitat que tenim els valencians per fer arribar a les escoles el valencià, ha hagut de recórrer al micromecenatge per poder continuar endavant amb els seus projectes. I bé, si la pregunta, ja per acabar, era per on caminem, després de veure tot el que està fent el Partit Popular, amb l'educació és evident, com ha dit el company Rafa, que estem caminant cap arrere. Aquesta nova llei ha dirigit des del primer moment a l'estat espanyol i d'acord que això no havia passat en cap de les 7 lleis anteriors que havien arribat al BOE. És a dir, és la primera llei que compta amb el suport de tot un partit polític i amb el rebuig de la resta de partits polítics. Tant el president com el govern com el ministre d'Educació ja han reiterat diverses vegades que el sistema educatiu espanyol no funciona, no ha funcionat al llarg del temps i que alguna cosa cal fer. Ningú ha discutit això, però sí que s'han discutit les formes de fer-ho. Però hem de tenir en consideració que si una llei ha sigut rebutjada amb aquesta magnitud, si s'han produït manifestacions en contres fortes, si el problema s'han oposat al problema de forma unànime, és que alguna cosa falla. I el problema està clar, és a dir, no s'està aconseguint treballar en un consens educatiu i amb una resposta tan clara la gent ho té molt clar. Vull dir, aquest model no funciona i cal que tots els grups parlamentaris s'apreten el cinturó i es posin a treballar de bo per arribar a un consens.